jo em dic Aniela i tinc 9 anys i visc a Linyola. Aquest cap de setmana m'he llegit un llibre que es diu Imma i Gemma. Aquest llibre tracta d'unes bessones que són idèntiques. Una es diu Imma i una es diu Emma. És molt divertit perquè té moltes aventures i ara vos explicaré una aventura. Un dia, la Emma i l'Imma van visitar el zoo. L'Imma li agradaven els lleons i l'Emma li agradaven els conills. Quan era l'hora de dormir, els seus pares li van anar a llegir un conte i es van adormir. Van somiar que l'Imma era un conill i l'Emma era un lleó. Llavors, quan es van despertar, eren lleó i conill. A l'esmorzar de l'escola tenien unes pastanagues i uns ossos. Per l'Emma, uns ossos i per l'Imma, uns conills. Adeu, espero que us agradi. I recordeu, booktubers, que llegir és el millor per la vida.